si podria, que ets bo, anar a fer algunes fotos o alguna cosa. No ho sé, deixa'm mirar. Ara, en sèrio, en realitat, fer fotos allà dalt, que em dic que flipes, eh? Ja. Tu, tio, on sou? Anda que m'espereu per fer fotos, no? Tio, va, mira. Fem... Jo vull una foto aquí dalt, eh? Va, clar, vale, va. Tu. Hòstia, i què ets sota, oi? Tu, la pera, que ets... Ollo! Què? Tu, què portes, tio? No sé, però... M'espantes. Tu, on vas a fer? Què vols fer? Tu, en Joan està cagadíssim. Hem de fer alguna cosa perquè es pensi que és de veritat i s'acanya. Pots pillar algun vídeo al terra o alguna cosa així? Aquest, tio. Val, i el tires en plan, sabent si té algun espírit o alguna cosa. Veurà, s'ha de divertir. Vale, ja sé com es juga, no? Sí. Fiquem la peça aquí a sobre i en càmera esperit. Si hi ha alguna cosa, el dit se'ns mourà i indicarà el missatge que em vol dir. D'acord? Va. Fiqueu la fitxa aquí. Tu, vale, hem de ficar tots els dits, no? Sí. Vale. Hi ha algun espíritu aquí? Tu, ho esteu fent vosaltres? Que no, tio, en sèrio. Tu, què collons, tio? No, ara en sèrio. Tio, això ho heu fet vosaltres, no? Que no, tio. No, no he fet res. Sí, tu, ho dieu, en sèrio? Que no. Tio, al igual sóc greu. És molt burro, tio. Tu, Joan, que és broma, home.